Marga Proens s'ha traslladat avui a les Pitiüses per anunciar que la plantilla d'oncòlegs de l'Hospital Can Mises està coberta. Actualment hi ha 4 especialistes en actiu, un de baixa i una contractació pendent de signar-se. Han fet una feina en 6 mesos que jo crec que ningú creia possible. La presidenta del govern ha tret pit pels resultats de les mesures que el seu executiu ha posat en marxa en la qualificació de determinades especialitats com places de molt difícil cobertura i l'eliminació del requisit del català. En 6 mesos podem dir que hem captat, que s'han contractat 30 nous especialistes aquí a Eivissa i 3 nous a Formentera. Tenim cobert el servei de cardiologia, 2 nous cardiòlegs, 2 anestesistes, un cirurgià, 2 metges de medicina interna, especialista en l'anàlisi clínic, una rehabilitadora, 6 nous metges amb urgències, una oftalmòloga. També s'ha recuperat un psiquiatre i un psicòleg clínic que fan feina a l'àrea de patologia dual. Proens ha aprofitat la seva visita precisament per reunir-se amb representants de les associacions de patologia dual i oncològiques que han mostrat la seva satisfacció amb el funcionament actual dels serveis que els atenen. Era muy escéptica en cuanto a pensar que se iba a resolver esto quizá a largo plazo, ¿no? Pero no en tan corto plazo. Si no estamos al 100%, digamos, porque hay muchas cosas todavía con las que trabajar, pero que realmente la situación ha cambiado muchísimo. Ahora confiamos en que se apueste por la investigación y por fidelizar este equipo. Un compromís pel que l'executiu balear assegura està ja fent feina. Thank you.